ara el punt, recordaran que hem passat al punt número 4, perdó, el punt número 5 per l'últim torn, que és la proposta de resolució sobre la construcció dels edificis d'educació infantil i primària de l'Institut Escola Mestre Andreu de Sant Joan de les Abadeses, i voldria saludar l'alcalde que ens acompanya i també una representació de l'escola, em sembla, si no ho dic malament. I benvinguts, espero que no hi hagi neu a Sant Joan i hagin pogut baixar tranquil·lament. Aniríem doncs per presentar aquesta proposta de resolució que ha estat presentada pel grup parlamentari socialistes, el grup parlamentari d'en Comú Podem, el grup parlamentari de Ciutadans i el grup mixt. Per presentar aquesta proposta té la paraula la senyora Esther Niubó del grup parlamentari socialista. Sí, gràcies, presidenta. També comença saludant l'alcalde, senyor Roquer, i la regidora, la senyora Tallant, per ser aquí i acompanyar-nos en aquest debat. Bé, fa molts anys que la comunitat educativa de Sant Joan de les Abadeses, amb l'Ajuntament al capdavant, va aconseguir consolidar un model educatiu innovador, inclusiu, de qualitat, amb la creació de l'Institut Escola Mestre Andreu. Primer es va crear la secundària pública, això va ser un primer triomf, i després l'Institut Escola. Però certament, un cop assumida la titularitat, es va veure la necessitat de comptar amb un nou edifici que pogués encabir tot l'alumnat de l'Institut Escola per la posada en funcionament d'un projecte docent que, evidentment, inclou primària, infantil i també secundària en un sol centre. I en aquell moment es va constatar les necessitats, les mancances dels equipaments educatius existents, no només per la creació de l'Institut Escola, pròpiament dit, sinó també per l'antiguitat dels edificis i per la manca d'espai i d'instal·lacions suficients per tota l'activitat pedagògica i de serveis que s'hi ha de desenvolupar. És evident que l'actual edifici no dona resposta a les exigències d'eficiència, d'accessibilitat previstes a la normativa, i fruit precisament de la necessitat que aquest nou centre disposés d'un únic edifici, el Departament d'Ensenyament de la Generalitat va coordinar al seu dia la construcció de l'edifici per fases, atesa una elevada inversió del projecte. Però bé, el 2016 el Govern encarrega a Infraestructures l'execució de les obres de la nova construcció, primera fase de l'Institut Escola d'una línia de secundària a Sant Joan de les Abadeses. Es va construir en un solar cedit per l'Ajuntament de Sant Joan, a la Coromina del Bac, i finalment els alumnes de secundària van poder iniciar les classes al curs 18-19 al nou edifici de secundària. Però per culminar el projecte cal efectivament que aquest Institut Escola no estigui ubicat en el mateix espai físic i per tant disposi dels edificis nous d'educació infantil i també de primària al costat del nou edifici de secundària a la Coromina del Bac. Uns nous equipaments que compleixin amb els estàndards de qualitat dels serveis que es necessiten per garantir una educació de qualitat al municipi, amb els espais amplis, accessibles, eficients i polivalents, amb aules adaptades a les necessitats educatives. I en aquest sentit, per aquest motiu, el que fa aquesta proposta és instar el Govern a incorporar el cost de la redacció i d'execució dels edificis d'educació infantil i primària de l'Institut Escola Mestre Andreu a la Coromina del Bac, així com tots els serveis que els hi correspon, la sala del gimnàs, cuina, menjador, patis, en els pressupostos precisament del proper exercici pressupostari, i licitar la redacció del projecte constructiu i l'execució de les obres en aquest proper exercici. Aquí es tracta de posar les bases perquè això sigui efectivament una realitat, una voluntat real, perquè entenem que no es pot demorar més. Gràcies. Moltes gràcies, diputada. És el torn ara del grup parlamentari d'en Comú Podem i té la paraula el senyor Jordi Jordan. Moltes gràcies, presidenta. També donar la benvinguda a l'alcalde i a la regidora de Sant Joan de les Abadeses que ens acompanyen en aquesta comissió. I també, com ha dit la diputada que ens ha presidit, estem parlant de la construcció d'un centre educatiu que fa molts d'anys que es reclama des d'aquesta població, en el moment en què, ja s'ha dit, es va iniciar el 2016 aquella primera fase que va culminar el 2019 per a construir el primer edifici d'educació secundària a partir d'un solar que va cedir l'Ajuntament. En aquests moments és evident que fa falta l'actual o un nou edifici que pugui aglutinar tant infantil com primària, perquè és evident que l'actual escola no està donant les respostes des del punt de vista de les infraestructures necessàries i segons la normativa, com també molt bé s'ha dit anteriorment. Des del nostre grup parlamentari fa temps que estem treballant en aquesta qüestió, hem visitat aquest municipi, també ho vam situar a l'acord de pressupostos de l'any passat de la Generalitat, però la realitat és que el govern no està complint i no està fent tot allò que és necessari perquè realment avanci una
demanda tan important en aquest sentit. Per tant, la proposta que fem avui, conjuntament amb altres grups polítics, és que realment des del Govern de la Generalitat es tiri endavant d'una vegada per totes aquesta actuació, que es facin, per tant, tots els passos que són necessaris, iniciant, per tant, el projecte executiu i totes les previsions des del punt de vista pressupostari i, per tant, esperem que avui, una vegada més, el Parlament aprovi aquesta proposta i que realment el Govern, d'una vegada per totes, actuï. Moltes gràcies. Moltes gràcies, diputat. És el torn ara del grup parlamentari de Ciutadans i té la paraula el senyor Nacho Martín Blanco. Sí, gràcies, presidenta. En la línia dels meus companys de proposta de resolució, primer agrair la presència tant de l'alcalde com de la regidora de Sant Joan de les Abadesses i, d'altra banda, demanar, atès l'aparent consens quant a la necessitat de construir aquest edifici d'educació infantil i primària de l'Institut Escola Mestre Andreu de Sant Joan de les Abadesses, doncs que aquest consens que sembla que es farà palès aquí en aquesta comissió realment acabi portant un compromís del govern per tirar endavant aquesta construcció, que és una necessitat peremptòria per la localitat de Sant Joan de les Abadesses i, en definitiva, per tota la comarca, i creiem que això hauria de ser realment, diguem-ne, un compromís de lleialtat i de fidelitat als acords presos, adoptats en aquesta cambra, i hauria de tenir un correlat directe en la vida quotidiana dels ciutadans de Sant Joan de les Abadesses. Esperem que així sigui i, en tot cas, això seria tot. Gràcies, presidenta. Gràcies, diputat. Al no haver-hi el grup mixt, passem a presentar el grup parlamentari que ha presentat esmenes i té la paraula el grup parlamentari d'Esquerra Republicana, la senyora Mònica Palacín. Sí, moltes gràcies, presidenta. Molt bon dia a l'alcalde, senyor Roquer, i la regidora que l'acompanya. Benvinguts al Parlament. Bé, del tema o el cas, diguéssim, que avui ens porta a debat sobre l'Institut Escola Mestre Andreu de Sant Joan de les Abadesses, n'hem parlat llargament. És un compromís i és una voluntat, en aquest cas, d'aquest grup parlamentari, i així l'hem fet arribar a l'alcalde. També és cert que fa un temps es va reunir amb el director de serveis, el director general de centres, per poder-ne parlar i posar fil a l'agulla, però també des d'una realitat, que és cert que ho hem comentat a vegades amb el mateix alcalde, i és que avui, per exemple, també hi havia una proposta de resolució sobre Vilafant, sobre altres territoris, de centres que, en aquest cas, anem a dir que a la província de Girona, malauradament, són molts els centres i un llistat llarg per recollir les demandes del territori, i un pla, en aquest cas, un programa d'actuacions i infraestructures que no pot recollir tot el volum d'aquests centres. Però, en tot cas, nosaltres, per acotar, en aquest cas, aquesta proposta de resolució presentada conjuntament per alguns grups parlamentaris, dir que votarem a favor del punt número 1. Per tant, sempre tenint en compte la feina que s'ha fet també prèvia, juntament amb l'Ajuntament, amb l'alcalde, també amb el territori i amb el departament. I en el cas del punt número 2, el grup parlamentari Esquerra Republicana vam presentar una esmena que no ha estat acceptada, en la que fèiem referència precisament al que deia abans el diputat Ten, que és el calendari, una mica calendaritzar o, anem a dir, objectivar o fer de manera realista de quina manera el departament pot entomar aquest projecte de Sant Joan de les Abadesses, i vam posar en un termini no superior a 2 anys, acollint-nos també a un element, i és aquest diàleg amb el departament, aquest compromís, el compromís pres per poder posar en el pressupost del 2023 una part de les accions o de les actuacions al centre, però l'altra és respecte a la modificació precisament de l'encàrrec de projectes, redacció de projectes en el pla d'infraestructures. Per tant, en tot cas, farem una abstenció d'aquest punt, i una mica m'acullo a les paraules del company diputat Jordi Albert quan abans deia intentem aprovar tot allò que es pugui executar.
I, per tant, entenc el posicionament dels grups parlamentaris que avui presenten conjuntament aquesta proposta i entenem d'on venim i totes les converses que hem tingut i el compromís del departament i, en aquest cas, esperant que el més aviat possible pugui ser una realitat aquesta demanda de Sant Joan de les Abadesses, però també mirant a nivell de practicitat o, anem a dir, del que el departament pot dur a terme. Per tant, no ha estat acceptada l'esmena, ens abstenim en aquest punt que s'aprovarà segurament. Gràcies. Gràcies, diputada. És el torn ara de la resta de grups parlamentaris. Té la paraula des de Junts per Catalunya el senyor Francesc Ten. Moltes gràcies, presidenta. Salutacions al senyor Ramon Roquer i a la regidora. Moltes gràcies. Hem treballat junts per poder avançar en aquesta fase de l'Institut Escola del Mestre Andreu i segurament hi hem treballat des d'una situació que ell sabrà entendre que és potser de les més incòmodes, allò de donar suport al govern i veure com aquelles peticions a les comarques de Girona, per les quals jo soc també diputat, no han pogut avançar satisfactòriament. Deixa'm dir també a la resta de companys que ens hauria agradat també ser signants d'aquesta proposta de resolució, haver-ne tingut potser una mica més de coneixement. Creiem que s'han d'acabar aquests compromisos. És veritat que això no és un centre nou, això és una segona fase d'un centre que es va fer i és una injustícia que no hagués estat acabat en el seu moment. Un institut-escola segregat no té cap mena de sentit ni urbanístic ni pedagògic. Justament potser el que dona més sentit a un institut-escola és la unitat de tot el seu currículum, de tota la seva escolarització. Com hem dit abans, aquesta unitat no hi és, s'ha de corregir i s'ha d'anar a millorar també i corregir aquesta voluntat política d'allargar-ho que hi havia des de govern i que em sembla que d'una vegada per totes s'ha d'aconseguir que aquest 2023 es puguin licitar i redactar els projectes i acabar-ho. Que es compleixin els calendaris, no es tracta només d'estar en els pressupostos, com he dit abans, sinó que es tracta sobretot d'estar en el pla econòmic i financer de les obres aprovades per acord de govern. Això és la qüestió aquí en la qual des del nostre grup treballarem al costat de l'alcalde perquè sigui així i perquè hi ha un altre matís. Les comarques del Ripollès, parlem a vegades de repoblament, doncs totes les instal·lacions milloren l'educació, com he dit abans, l'educació es millora gràcies a les instal·lacions i per tant això fa poble, fa barri, fa unitat i fa comarca. Creiem que s'ha de mirar també des d'aquest punt de vista. Donarem, com ha quedat clar, suport a aquest projecte. Gràcies. Gràcies, diputat. És el torn ara del grup parlamentari de Vox i té la paraula el senyor Manuel Acosta. Sí, moltes gràcies, presidenta. Benvingut, senyor alcalde, senyora regidora. Bé, nosaltres, com han pogut corroborar anteriorment, sempre estarem a favor que els alumnes puguin estudiar en les condicions més adients possibles, en el sentit també material de la paraula educació, gaudint dels equipaments i de les infraestructures necessàries. Per això nosaltres votarem a favor d'aquesta proposta de resolució. El fet que no formem part d'aquest consens no és desídia, ni molt menys l'esperit nostre de defensar sempre aquest propòsit de dotar els alumnes i les famílies de les infraestructures necessàries, si no és fruit d'aquest antidemocràtic cordó sanitari. Però bé, hi ha alguns, suposo que estan acostumats, fins i tot aquells que no venen a les comissions, a les sessions de la comissió, i que han firmat, diguéssim, aquesta proposta de resolució. Bé, no afegiré pràcticament res més. És necessari, doncs, aquesta unitat realment espaial, d'espai, d'un institut escola. És necessari perquè si no perd, també com ha dit el senyor Ten, perd la idiosincràsia, l'essència del que significa el concepte d'educació en sentit ampli. Moltes gràcies.
Gràcies, diputat. Ara seria el torn per posicionar-se sobre les esmenes, però hauria de ser un torn de 2 minuts per tots els grups que han presentat la proposta, perquè si no estaríem aquí molta estona. Per tant, demano si algun grup parlamentari vol posicionar-se, ho farà el senyor Jordi Jordan. Endavant. Sí, gràcies, presidenta. Molt breument. Bàsicament, en primer lloc, al diputat de Junts per Catalunya recordar-los que sí, que els hi van fer l'oferta de que es volguessin sumar a aquesta proposta de resolució i que en aquell moment ens van dir que no. Suposo que el fet de que ara hagin passat a l'oposició ha fet canviar d'opinió, però en tot cas volia recordar-ho perquè ha fet referència el diputat. I al grup d'Esquerra Republicana dir-li que no acceptem aquesta esmena perquè nosaltres el que veiem és un intent d'Esquerra Republicana en aquest cas de no complir sobre aquest institut des de fa molt de temps i per tant no és acceptable tornar a allargar aquesta redacció d'aquest projecte en un període de 2 anys. És a dir, ja fa molt de temps que estem treballant, ja fa molt de temps que l'Ajuntament ho està reclamant, que ho està liderant, que està venint com avui aquí al Parlament i per tant no podíem acceptar una esmena que el que vol és una vegada més retardar aquest projecte que nosaltres i tots els grups que han signat considerem molt important. Molt bé, gràcies, diputat. Aniríem, doncs... Sí, diputat Ten, quasi m'ha espantat, digui'm. Per al·lusions, dels 4 diputats del Junts per Catalunya aquí presents, si la memòria no ens falla, em sembla que no ho tenim. De totes maneres, el que és important és que avanci aquest projecte i ho deixem aquí. Gràcies. Molt bé, senyor Ten, perquè no hi ha al·lusions a les comissions, ja ho sabem tots plegats, però seré benèvol en aquest cas. Anem per les votacions, anem a votacions separades, del primer punt i després del segon punt. Per tant, vots a favor del primer punt, per unanimitat, i anem pel segon punt. Vots a favor? 11 vots a favor. Vots en contra? Abstencions i 4 abstencions del grup parlamentari d'Esquerra Republicana de Catalunya. Per tant, queda aprovada la proposta de resolució. Enhorabona, Sant Joan de les Abadeses.